Hi ha llibres que porten a la meva llista de pendents no sé quant de temps, potser tant de temps que em fa vergonya i tot. En el seu dia em van semblar prou interessants com per afegir-los a la llista, però després, doncs, altres llibres els han anat passant pel davant. No us puc explicar les raons, no les sé, però és així. I de fet, no us enganyo perquè si no, mireu, tot el que us aniré deixant per aquí de llibres i des de quan fa que estan en la meva llista. El llibre del que us vull parlar avui va entrar a la meva llista el dia 25 d'agost d'aquest any i el 28 ja l'havia marcat com a llegit i me n'havia enamorat. Tant que avui us en vull parlar. Vinga, som-hi! Doncs sí, avui vinc en mode fan per parlar-vos de Toda pasión apagada de Vita Sackville-West. Ha estat un dels llibres que més m'ha sorprès i que més m'ha agradat en el que va d'any. Estic molt, bastant segura que entrarà en el top de lectures del 2021. Voleu que us expliqui una mica qui va ser la Vita Sackville-West? A veure, Vita de Victòria Sackville-West va néixer a Anglaterra l'any 1892, filla del baró de Sackville. Als 20 anys, la Vita es casa amb un diplomàtic anglès, el Harold Nicholson, amb qui, a més de dos fills, tindrà una relació molt oberta que els permetrà a tots dos mantenir altres relacions extramatrimonials i alhora mantenir les formes del matrimoni. Així doncs, sabem que la Vita va tenir moltes amants, entre elles Virginia Woolf. L'any 1925, el Harold Nicholson, el marit de la Vita, és nombrat assessor d'un ministre, però el càrrec comporta que se n'ha d'anar a viure a Teheran. Just en aquell moment, la Vita vivia la seva relació amb Virginia Woolf i li va dir al seu marit que ell, si de cas anés passant, que ella ja aniria. Això, com us dic, va ser el 1925, però a començaments de 1926 la relació entre la Vita i la Virginia Woolf s'acaba. Vita Sackville-West se'n va a Teheran amb un altre amant i Virginia Woolf sembla ser que es va quedar bastant tocada de que la Vita la deixés. Com us deia, la novel·la que us porto avui de la Vita Sackville-West és Toda pasión apagada, o la seva versió anglesa All Passion Spent. Sisplau, contemplem aquesta preciositat d'edició anglesa perquè és per morir-se d'amor. Com ja us vaig dir, jo vaig llegir aquest llibre en versió electrònica i no el tinc en paper, que em fa molta ràbia, però és que si me'l comprés en paper me'l compraria en versió original perquè aquesta edició és que m'encanta la coberta que té. Què hi farem? Sóc així. En fi, que em despisto. Toda pasión apagada és una novel·la de 1931 i ens situa en el dia en què Lord Slane, que havia estat doncs, primer ministre d'Anglaterra, ex-virrei de l'Índia, vull dir, és un senyor molt important, amb càrrecs molt importants, ha mort a la seva casa de Londres, envoltat de la seva família, de la seva dona i els seus fills, que diguéssim que mentre Lord Slane encara està calent, els fills ja s'estan repartint una miqueta i l'herència que els hi pugui tocar. Tant els fills com les parelles dels fills ja han començat a fer plans a dividir-se una mica l'atenció que s'haurà de donar a la Lady Slane, vídua d'en Lord Slane, per intentar que aquesta senyora doncs, no es quedi sola a casa. Diguéssim que han seguit prenent les decisions de la mateixa manera com fins a la mort del senyor del Lord Slane les havia pres el mateix Lord Slane o els fills grans en nom de la seva mare. A poc a poc en aquest escenari se'ns va una mica mostrant com entre tots plegats intenten que les decisions que prenen ells i que estan directament relacionades amb la vida que portarà la seva mare a partir d'aquest moment. Ella s'ha quedat vídua, diguéssim, la seva vida canvia perquè fins en aquell moment ella s'havia dedicat íntegrament a satisfer les necessitats del seu marit, aquest senyor ja no hi és. I aleshores, és curiós, us deia, com aquestes decisions que es van prenent
i que es prenen una mica sense tenir-la en compte amb ella, es van disfressant de decisions que ha pres la Lady Slane. Una mica amb la intenció de fer-li creure a aquesta senyora que és ella la que està prenent les decisions o que aquestes decisions s'estan prenent amb l'única intenció de satisfer els seus desitjos. El que es veu clarament és com cadascú va tirant cap on li interessa i que diguéssim que si sí que tenen present el benestar de la seva mare, tenen encara més present el seu propi benestar o els seus propis interessos. Arriba un moment que jo crec que aleshores és el punt on comença la novel·la, no? Quan ja ens han situat en aquesta família i en la situació que estan passant. Arriba un moment, com us deia, en què la Lady Slane parla i expressa molt clarament quines són les seves intencions. I quan aquesta senyora parla, diguéssim que parla molt clarament, exposa quines són les seves idees de com serà la seva vida a partir d'aquest moment, amb un pla molt organitzat que contempla fins i tot en quin moment i qui podrà anar-la a veure al lloc on ella ha decidit anar a viure. A partir d'aquí, i seguint a la Lady Slane en aquesta nova vida que emprèn, coneixerem la seva història, que no deixa de ser la història d'una dona que va renunciar a qui era i a qui volia ser per encaixar a dins del vestit que s'esperava que portés a partir del moment en el que es va convertir en una dona adulta. En aquest viatge de record, on la Lady Slane aprofitarà també per, jo crec una mica, per retrobar-se amb la persona que era abans de casar-se i també per perdonar-se a ella mateixa no haver seguit o no haver lluitat prou per acabar-se convertint en la dona que ella volia ser. En aquest viatge, com us deia, coneixerem també els nous amics que farà la Lady Slane en el nou lloc on residirà i la manera com ella s'encara el seu futur amb la peculiaritat que sap que des d'aquest dia fins que el dia que es mori té la llibertat per prendre les seves pròpies decisions sobre la seva vida. Ja us vaig comentar com m'havia agradat Toda Pasión Apagada i per què m'ha agradat tant, doncs perquè l'he trobat una novel·la molt discreta que exposa tot un seguit de reflexions sobre la personalitat de les dones i sobre la seva situació i com aquesta personalitat i la situació queda completament diluïda a dins d'una societat que espera que es dilueixi. I si per diluir-se això ha de passar per renunciar a ser elles mateixes, com la societat espera que ho facin. He trobat que és una novel·la de caire bastant introspectiu, no només pel viatge interior que fa la Lady Slane, que també, sinó perquè també demana que el lector miri dins de si mateix i es pregunti si forma part o no d'aquesta tramoia que fa que se sobreentengui que aquesta desaparició o adaptació de la dona al medi és el que s'espera que tota dona faci arribat a un moment de la seva vida. Una altra de les coses que m'ha agradat molt és que queda molt palès en aquesta novel·la el coneixement que l'autora tenia de les classes benestants angleses, perquè sobretot el dibuix que et fa dels fills en la primera part de la novel·la quan s'està o quan ells es pensen que estan prenent les decisions que governaran la vida de la seva mare a partir d'aquell moment, doncs aquest mosaic que et pinta fa que et puguis fer una idea de quina seria o quina acabaria sent la situació de la Lady Slane si realment es deixés portar per totes aquestes decisions que estan prenent els homes, sobretot de la família. És una novel·la que té un estil molt senzill, que també fa que t'ajudi molt a enganxar-te perquè t'explica les coses d'una manera molt planera. Té una ironia molt fina i de vegades et presenta les imatges d'una manera molt evocadora, molt plàstica, que jo crec que també ve donat per les habilitats que Vita Sackville-West tenia com a pintora. La manera com s'entreté a descriure't segons quins paisatges, segons quines imatges
que veu doncs, la Lady Slane quan va de camí cap a la seva nova residència. Tots aquests detallets fan que sigui una novel·la molt visual i molt artística, en un sentit pictòric de la paraula. Per tot plegat, aquesta novel·la ha estat primer una sorpresa perquè no m'ho esperava, no recordo com va arribar a la meva llista de pendents i per tant no sóc conscient d'haver-ne sentit a ningú parlar d'aquesta novel·la. Com us deia, jo crec que se'n va de pet al top de lectures d'aquest any i de fet ja tinc en plan escalfar que surt una altra novel·la de l'autora que es diu Los Eduardianos, que crec que serà, si no la meva propera lectura, perquè ja n'he començat una altra, la propera després d'aquesta que estic fent. Los Eduardianos està protagonitzada per dos germans, el Sebastián i la Viola, que estan a punt d'entrar, de complir la majoria d'edat i, per tant, estan a punt d'entrar dintre de la vida social aristocràtica, vigilats molt de prop per la seva mare, una senyora molt estricta, que els ha inculcat, doncs, el respecte per les tradicions, les coses com el fo i una mica el rendir-se a el que s'espera d'ells a partir d'aquest moment. Aquests dos germans coneixeran una persona de caire més aventurer que els hi farà veure que potser si decideixen per ells mateixos, doncs la seva vida pot ser d'una altra manera. Tot plegat, aquest llibre fa la pinta de portar el meu nom escrit, així que crec que no trigaré gaire temps en parlar-vos-en. Si és fidel a l'estil de Toda pasión apagada, és molt possible que també m'agradi molt. Amb aquesta ressenya tan curteta, espero haver-vos fet entrar ganes de provar La vida Sackville West. De debò que ha sigut una sorpresa per mi com m'ha arribat aquest llibre, sobretot perquè quan en la novel·la pots trobar personatges que són més o menys semblants a tu, fa la sensació que potser doncs pots empatitzar més amb tot el que s'explica en la novel·la. I m'he trobat amb que jo he empatitzat moltíssim amb la Lady Slane i amb tot el que explicava, no? Aquest somni de joventut que ella no havia pogut acomplir, aquesta sensació de, ostres, no fotem, ara que se m'ha mort el marit, que era un home a qui ella estimava molt, però que al final doncs s'havia dedicat tota la vida a dir-li quins serien els seus propers moviments, no? Tot plegat, la situació que et dibuixen és tan insostenible com a ésser humà que fa que, independentment de la diferència en el moment vital del personatge i teu, puguis sentir realment les seves ganes de, per una vegada, poder decidir què vull fer i poder acabar la meva vida de la manera com jo considero que l'he d'acabar. És un llibre que crec que anirà creixent a mesura que passin els mesos després de la seva lectura. I és un llibre que, corregiu-me si m'equivoco, però jo no n'he sentit a parlar gaire i no crec que tingui res a envejar a altres autores molt més conegudes que van ser abanderades del moviment feminista. Crec que Vita Sackville West, sobretot en aquesta novel·la, parla molt clar sobre el que us deia, sobre aquest paper diluït que s'esperava i se segueix esperant encara moltes vegades que prenguin les dones com a espectadores de la vida. No em vull allargar, la veritat és que és un llibre del que tenia moltes ganes de parlar i tinc moltes ganes de parlar amb algú que se'l llegeixi i compartir les impressions que em pugui tenir, perquè, ja us dic, m'ha sorprès tant que és d'aquells llibres que no acabes d'entendre com és que la gent no en parla més. Espero que us hagi agradat, moltes gràcies per ser aquí i ens veiem la setmana que ve. Adeu!